Aquí tenim una partida de cacau preparada per 3 jugadors. En primer lloc us ensenyaré les fitxes que té cada jugador. Aquí, a la nostra base, hi tenim diverses coses. En primer lloc tenim un personatge, un Meeple, que està en una posició del riu. Com podeu veure, el riu comença amb puntuacions negatives i a mesura que anem aconseguint fitxes del riu, que ja us diré com es fa, el nostre Meeple va pujant, fins a poder tenir la posició de 16. Això vol dir que al final del joc guanyarem tants punts com ens digui la posició en la que estem. Una altra cosa que tenim és la nostra reserva de cacau. Aquest joc es diu cacau perquè ens dedicarem a aconseguir cacaus i vendre'ls, amb més altres coses. En podem tenir fins a 5 emmagatzemats. Això són unes posicions que només en tenim 3 i és per emmagatzemar unes monedes, que després us explicaré com funcionen, que són molt valuoses. I per últim un dibuix del nostre campament, diguéssim, amb el nostre color per identificar-nos. Tenim una pila de fitxes, boca avall, i sempre en tindrem 3 a la mà, boca amunt, no cal que les ensenyem, les podem tenir amagades, d'acord? Que ens indicaran el nombre de treballadors que actuaran en les diverses fitxes de selva. Aquí enmig tenim les fitxes de selva, aquestes són les que ja estan en joc, aquestes són les que entraran en joc després i aquí tenim el mazo. Per últim aquí tenim les monedes que serviran com a puntuació, punts de victòria, les altres monedes especials i les fitxes de cacau. Molt bé, com funciona el joc? És molt senzill, les regles són senzilles però en canvi té molta estratègia. Nosaltres, el primer jugador, podrà agafar una fitxa de les seves, la que vulgui, per exemple aquesta, i col·locar-la adjacent a una de les fitxes de selva que ja estan jugades, com ell vulgui. Per exemple, imagineu-vos que jo faig això. Poso aquesta aquí. Ara tinc, com podeu veure, un Meeple tocant a la fitxa de cacau i 2 tocant aquesta fitxa d'aquí. Què vol dir? Com que tinc un treballador tocant a una plantació de cacau, vol dir que jo guanyaré un cacau. I el puc posar a la meva reserva, si vull. A més, tinc 2 treballadors tocant aquesta fitxa, que vol dir que és un campament on podem vendre cacau. El dibuix ens ho diu, podem vendre un cacau per 2 monedes. Per tant, si jo volgués, en aquest mateix torn, podria vendre aquest cacau que he aconseguit per 2 monedes. Ja veieu que l'ordre amb el que fem les accions és indiferent. El fem com ens vagi bé a nosaltres. En aquest cas em guardaré aquesta fitxa de cacau. Perfecte. Ja està, li toca al següent jugador, per exemple el jugador groc. El jugador treu aquesta fitxa i diu, doncs jo posaré aquesta fitxa així. D'acord? Un treballador tocant el cacau, per tant guanyarà un cacau. I els altres treballadors sembla que es perdin, no? Dius, home, per què ha posat aquesta fitxa aquí si no es pot fer servir? Doncs perquè ara, en aquest espai, d'acord, aquest espai que hi ha entre una fitxa d'un jugador i una altra fitxa d'un altre jugador, aquest mateix jugador que he jugat, el de color groc, utilitzarà una d'aquestes 2 fitxes per reomplenar l'espai. Per exemple, la fitxa del riu, i la posarà aquí. I ara s'activaran els seus treballadors. Com que té 2 Meeples, tocant a la fitxa del riu, si anem al seu tauler, pujarà 2 espais en el riu. I com que jo no hi tinc ningú tocant a la fitxa del riu, jo no em podré aprofitar d'aquest poder. Si jo tingués un Meeple aquí, jo també m'aprofitaria de la fitxa que ell ha posat. I així es segueixen posant fitxes. Es treu una nova fitxa d'aquí de selva, i el següent jugador, diguem el jugador blanc per exemple, treu una fitxa i diu, doncs jo posaré, per exemple, aquesta fitxa aquí. D'aquesta manera, pujaré 3 espais al riu, 1, 2, 3, i ara he de completar aquest espai, que el completaré utilitzant aquesta fitxa, que és una fitxa de mina, que ens dona una moneda per cada Meeple que estigui tocant a la fitxa. En aquest cas, el jugador blanc guanyaria una moneda i el jugador groc en guanyaria una altra. I ja està. Això és tota la mecànica del joc. Els jugadors van posant les seves fitxes i es van completant els espais amb les fitxes de selva que van sortint. Quins més tipus de fitxa hi ha, a part de les que ja hem vist? Els temples. Molt interessants. Perquè els temples només puntuen al final de la partida.
El jugador que té més meeples tocant a la fitxa de temple, que no té per què ser amb una sola fitxa, pot tenir diverses fitxes tocant en aquesta d'aquí, el que més en tingui guanyarà 6 punts. En cas d'empat, en guanyarien 6 cadascun. I el segon que més meeples tinguin guanyarà 3. Si hi ha un empat per la primera posició, ja no hi haurà ningú que guanyi en la segona. I això es resol al final de la partida. Per exemple, posem aquesta aquí. Un altre tipus de fitxes, em sembla que és l'últim tipus. Bueno, aquesta, que és una doble plantació de cacau, per tant ens donarà el doble de cacaus que una plantació normal. I aquesta fitxa. Aquesta fitxa ens donarà monedes aquestes. D'acord? Tantes monedes com meeples hi tinguem tocant a la fitxa. I en podem tenir com a màxim 3 al nostre territori. Aquestes monedes són molt valuoses. Per què? La partida, quan s'hagin esgotat totes les fitxes de selva, normalment als jugadors encara els hi quedaran algunes fitxes a la mà. Llavors, aquestes fitxes d'aquí ens permetran, en qualsevol moment de la partida, això ho podeu escollir vosaltres, si la gastem, tornar a posar una fitxa nostra damunt d'una que ja havíem jugat. Per exemple, si jo poso aquesta aquí, ara jo guanyaria un riu, pujaria un al riu, guanyaria 2 cacaus i podria vendre per 2 monedes. Sí? Això és molt valuós al final del joc, perquè al final del joc nosaltres, quan s'acabin les fitxes de selva, només podrem posar les nostres fitxes, diguéssim, per l'exterior del tauler que s'hagi format, però si gastem aquestes monedes, podrem, diguéssim, rejugar una acció i es poden aconseguir molts punts de victòria al final del joc si es porta bé. Per tant, aquestes monedes no s'han de despreciar. Hi ha poques fitxes de monedes i són molt valuoses. Al final del joc, qui hagi aconseguit més monedes és el guanyador. Així de senzill. Ja veieu que és un joc senzill, ràpid, i jo crec que a la caixa posa que les partides duren 45 minuts, però quan jo jugo amb 3 jugadors, amb el meu pare i el meu tiet, com que ja sabem bastant com va el joc, juguem ràpid, normalment en 30 minuts tenim la partida enllestida. Les regles són senzilles, però té molta estratègia, realment. A mesura que el mapa es va ampliant i es va fent cada vegada més gran, has de mirar molt bé on col·loques les teves fitxes, perquè a vegades quan tu omplenes amb una fitxa de selva beneficies també un altre jugador, i per tant les lluites pels temples també són interessants. Per tant és un joc que té bastanta estratègia. A mi m'ha agradat molt, i alguns de vosaltres ja el coneixeu, i està molt bé. El cacau.